Encara estàs treballant? No dono l'abast. I si contractes algú perquè t'ajudi? Tornen els ajuts Tu més U per a persones treballadores autònomes que no tenen cap assalariat a càrrec. L'import de l'ajut serveix per finançar la contractació d'una persona desocupada amb un contracte de treball indefinit. La durada de la contractació haurà de ser d'almenys 18 mesos. D'aquesta manera, ajudem a fer créixer els petits negocis i, alhora, fomentem la contractació indefinida de persones sense feina. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.